Falta la cirereta del pastís. Ens la porta l'Enriqueta Lleria, també un habitual de totes les gales solidàries i artístiques que es fan per aquí. Ell va néixer a Montevideo, a l'Uruguai, tot i que porta ja 30 anys a Catalunya. Com a concertista ha tocat des de Sibèria, Portugal, per tota Europa i recentment també a l'Àsia, al Canadà i a Xile. Ha enregistrat amb el grup Malabaje i també amb Moncho, Serrat i Diango. Avui ens interpretarà tres temes. Oblivion, d'Astor Piazzolla. Hem parlat abans de Piazzolla, que aquest any és el seu any pel centenari del seu naixement. Amb la Maria Rueda i l'Aina Rossell de l'estudi de dansa Margarita Ponce en una coreografia molt exclusiva. Hi veurem tres elements. El primer, el color groc, que és el color de la tristor i de l'oblit. El segon, l'Aina mateixa coberta de tristor, que va per la vida arrossegant aquest oblit que l'embolica en tots els seus girs. I el tercer element, la Maria, representant l'esperança, que ens ajuda a trobar el cantó positiu a totes aquestes emocions. Veureu que és molt original i interessant. El segon tema que ens oferirà és Que nadie sepa mi sufrir. És un vals peruano d'Àngel Cabral, Ángel Cabral, perdó. Al bandoneó s'hi uniran les castanyoles de la Margarita Ponte. I és que amb les castanyoles, ja se sap, es pot tocar tot. Junts ja han interpretat aquesta peça en una actuació en defensa del col·lectiu LGTBI. Acabarem amb Liber Tango, també d'Astor Piazzolla, que ja n'hem vist la versió ballada anteriorment. Amb 65 anys de feliç i prolífica carrera, l'Enrique Telleria i diverses actuacions de Margarita Ponce. Endavant. Thank you.
Bona nit a tothom. Gracias por invitarme a este festival y por la causa que es. En 65 años de escenario, no de edad, es la primera vez que le ponen coreografía a una música cuando estoy interpretándola. Quiero felicitar a la profesora Margarita Ponce porque esta es una obra muy difícil y muy delicada del maestro Piazzolla y ha hecho una coreografía excelente y estas dos doncellas, esta reina, merecen otro gran aplauso. Muchas gracias. Gracias por venir. Espero que la salud y todas las bendiciones posibles estén en cada uno de ustedes y vuestra familia y que podamos luchar contra esta pandemia. Para finalizar, quiero agradecer a todo el equipo que detrás del escenario nos ayudan a que todo vaya siendo correctamente puesto en escena. Y este tema se lo dedico a todos ustedes, pero en especial a un gran amigo, a nuestro sonidista de San Celón, don Enrique Tarragó, para ti.
Enrique Tellería, un bandoneonista mundialment famós, de debò.